Benvinguts al Freaky Online, càpsula número 37. I avui portem una altra novetat de Panini, una altra novetat de Marvel en aquest cas, que és ni més ni menys que una novetat. Academia Extraño, número 1. I és de les poques vegades que portem grapes, comencem a portar alguna grapa de tant en tant de tomo, també està bé parlar de les grapes, que són les col·leccions regulars que van sortint. Aquesta és una nova sèrie que arrenca ara, on, emulant una mica el que és l'Acadèmia dels Mutants o l'escola de Harry Potter, ens crea una acadèmia dins de l'univers Marvel sobre els mags. Els mags, dimonis, elfs, etc., que habiten a l'univers Marvel. I, evidentment, Extraño, el Doctor Strange, el Doctor Extraño, és el jefe d'aquesta acadèmia. És un còmic juvenil molt divertit, realment, molt divertit, i amb un equip creatiu molt sorprenent. Ni més ni menys que tenim en el guió Skottie Young, conegut per l'adaptació del Mag de Oz, amb aquest estil cartoon, pseudoinfantil, molt divertit, que va adaptar tota la saga de llibres del Mago de Oz, que és el començament aquí, pam, Acadèmia Extraño. Doncs, en lloc de dibuixant, el tenim com a guionista. I realment té molt de sentit de l'humor, és una sèrie d'humor, d'acció, divertida, i en el dibuix tenim ni més ni menys que a Humberto Ramos, un clàssic, un autor mexicà molt bo, que aquí està més contingut, que té aquest estil també American Manga, que m'han dit en el seu moment, i aquí està més contingut, no exagera tant les expressions, no són tant amb els ulls tan desorbitats, però sí que evidentment té un estil molt més depurat i està molt bé perquè funciona perfectament per una història juvenil. Els colors també estan molt bé i la tinta, si no m'equivoco, tinc que trobar aquesta doble pàgina negra, no, és el color és d'Edgar Delgado. Una sèrie que comença ara, que comença realment, ja us dic, molt divertida. Comença amb la presentació d'una noia que de petita té poders màgics, una noia que es diu Emily Bright i que suposo que serà una de les grans protagonistes d'aquesta sèrie i que sempre els ha amagat perquè té por que aquests poders, els pares tenen por i tots tenen por que aquests poders puguin fer vés a saber què o l'apartin de la família. No saben si és mutant o què és, però el que té són poders màgics. Més gran, aquests poders són bastant potents i en un moment donat, al començament de la història, ressuscita el seu gos que l'acaba de trobar allà. I a partir d'aquí la cosa veu que va més fins que se li va una mica de les mans i crea un arbre monstruós que l'ataca i la persegueix. Aquí la venen a buscar els de l'acadèmia i ingressa en aquesta acadèmia. Aquest és un primer capítol de presentació on coneixem els principals alumnes que anirem trobant, que són realment molt divertits. Hi ha una parella de germans d'Asgard que van de pijos, hi ha un gegant de gel molt simpàtic que jo crec que ens donarà molt de sí. Hi ha el fill de Dormammu, que és l'enemic, l'arxienemic d'Extraño, i que és un nano i aquí tenen que aprendre tots, tan bons com dolents. I de professors tenim des de Loki, evidentment el Doctor Extraño, i aquí ens presenten a la Bruja Escarlata, que també és, a més de... Aquí tenim els profes nous, la Bruja Escarlata, Màgic, Xaman, les Alpha Flight, Nico Minoru i Hellstrom. O sigui que ens porten tot l'elenc de personatges màgics o místics de l'univers Marvel, ajuntant-nos en aquesta escola, que jo crec que serà una sèrie realment molt divertida. També té un detallet bastant simpàtic, a part que porta uns extras. Aquí tenim, això sí que és un dibuix de Skottie Young, el guionista, que té aquest estil molt divertit també, que és uns extras que tenim al darrere amb il·lustracions. També una de Arthur Adams, un dels grans, i també una sol·licitud d'ingrés, on ens fan unes preguntes que diu que podem fotocopiar i enviar per si volem ingressar o creiem que hem d'ingressar a l'Acadèmia Extraño. Anirem seguint aquesta sèrie que jo crec que donarà molt de sí i que arranca molt divertida. Salut i seguim llegint còmics.